Benvingudes, benvinguts a l'espai de l'entrevista de la Calamanda. Aprofitem per saludar també a la gent que ens veu per TV1. Aquesta setmana tenim un sol invitat. És una persona que està complint la seva primera legislatura com a regidor a l'Ajuntament de Vinaròs. Ha estat vinculat també, la seva trajectòria vital ha estat vinculada a la política. Fa uns anys va formar part de la candidatura d'Esquerra Vinaròs, que va deixar per dedicar-se a la seva vida professional, una vida professional que també va deixar un poc per tornar al món de la política en primera línia a partir de la invitació que li va fer el PSPB a Vinaròs, els socialistes de Vinaròs. Ara fa unes setmanes l'Assemblea Socialista ratificava la seva candidatura a l'alcaldia per a les pròximes eleccions. Ja ho hauran adivinat, estem parlant de Guillem Alsina. Benvingut, Guillem. Moltes gràcies, Alicia. Un plaer que estigues aquí a la Calamanda amb nosaltres. I te volia preguntar com ha estat i com has viscut el procés dels avals, si ha estat unànim i com has viscut a nivell personal este procés, no? Sí, es podria resumir que ha estat entre mitjans d'octubre i mitjans de novembre. Ha estat este període, se pot parlar d'un mes, que ha estat d'una manera molt intensa, ja que se m'ha ajuntat uns exàmens que estic fent d'un curs, d'uns estudis que estic fent a distància, amb tot el procés de les primàries del partit. Tinc que reconèixer que gràcies a la gent que m'està ajudant, que m'està donant suport, ha sortit la cosa molt bé per a nosaltres. Hem aconseguit una gran majoria dels avals que preteníem, i sense menysprear cap militant de l'agrupació de Vinaròs, sí que voldria ressaltar que hem aconseguit els avals tant d'Olga Muret, Jordi Romeu i Ramon Bofill, cosa que ens plena d'orgull. O sigui que hi ha hagut un consens important. Sí, majoritari. Ara que has nombrat el Jordi Romeu, quina valoració fas de la trajectòria de Romeu? Com impecable. Per mi és un referent en la política local. Crec que el treball que ha fet Jordi durant aquests anys com a alcalde i com a regidor d'urbanisme són dignes d'admirar. La gran quantitat d'infraestructures i d'inversions que va portar al poble és una cosa molt important que ha portat en totes les renovacions de les dotacions urbanístiques, tant de carrers, de passeigs, mercat. Això crec que són unes infraestructures que el futur de Vinaròs, totes les generacions futures, podrem gaudir. No poses ni un però? No crec que el però està clar que podria ser el famós Castor, però és un tema que crec que Jordi ho ha fet amb tota la bondat. Tant Jordi com el PSPB ho van tractar i ho van portar a la nostra ciutat en tota la bondat del món. Se'ls va prometre una sèrie de llocs de feina i una sèrie d'indústries secundàries que al final no s'han produït. Crec que els primers enganyats vam ser nosaltres, hi ha que reconèixer-ho. Així se sent molta gent en el projecte. Nosaltres els primers que ens sentim enganyats per Escal, UGS, som nosaltres, i a partir d'aquí hem d'assumir la culpa que ens toca. No tenim tota la culpa, això està claríssim. És un projecte que era estratègic a nivell estatal. Nosaltres tenim la nostra parcel·la de culpa, l'hem acceptat, hem pagat les conseqüències en les últimes eleccions municipals, però a partir d'aquí torno a repetir que és un projecte que tant Jordi com el PBI ho van fer amb tota la voluntat del món, intentant portar indústria a la nostra ciutat. Guillem, anem a parlar de l'edat, perquè l'edat dels candidats sembla que així fent una ullada general ha baixat. Creus que és un indicatiu o els partits volen simbolitzar esta baixada en l'edat en un aspecte com de renovació? Com que se simbolitza la renovació dels partits presentant a gent més jove de lo que era habitual? Home, en la renovació del que parlo des de l'agrupació de Vinaròs, el que nosaltres presentem és donar-li un altre impuls a la cosa, un altre aire. Un nou impuls, no? Un nou impuls. Renovar no tant la cara visible, en aquest cas el candidat, sinó tota la llista. Intentarem fer una llista renovada i jove, però a partir d'aquí també és cert que en certs àmbits s'està abusant del terme joventut. Crec que no hi ha que perdre la perspectiva de que en totes les facetes de la vida, sobretot en la faceta professional, tota experiència és un valor afegit. Exacte, l'experiència és important.
Nosaltres tenim gent en experiència, gràcies a... Estic content que tinc a Jordi i a tot l'equip que se quedarà al nostre costat assessorant-nos, i també el bagatge dels 4 anys a l'Ajuntament com a regidor de l'oposició crec que em dona un poso que em servirà per al repte que encarem. O sigui que podem esperar més sorpreses en la llista que presentareu. Sí. I ara no me'n diràs ni una. No pots. Per referència als militants, és un període que acaba el 23 de febrer. Però esteu ja treballant en això, no? Ja esteu ahí pensant en... En principi, el que estem fent és agafar, primer formar tot l'equip de campanya, i a partir de que tinguéssim l'equip de campanya fet, ja començarem a dissenyar tota la programa electoral, tota la llista, però primer comencem per l'equip de campanya. Creus que tindràs que fer un esforç per a que la ciutadania te conega un poc millor? Perquè fins ara el teu perfil podríem dir que ha sigut més discret, no? Que t'has mantès un poc en un cert segon pla, sí que has sortit a rodes de premsa, etc. Però, per exemple, als plens no has tingut una participació massa activa tampoc, t'has dedicat més a la part dels mitjans de comunicació del partit, no? Sí, com bé sabràs, aquests 4 anys que he sigut l'encarregat de premsa del PSPB, del grup municipal, he estat l'encarregat de fer les notes de premsa, de fer els escrits als setmanaris i als diaris. A partir d'aquí és cert que he deixat una mica potser de banda perquè crec que és quasi una fòbia que li tinc, es podria parlar de quasi de fòbia que tinc en parlar en públic o sortir en mitjans de comunicació, però com tot en esta vida, si les fòbies es mengen malament, tenim que afrontar-les i quan les superem, quan abans millor, i en això estem. Molt bé, perfecte. Cal treballar aquest aspecte dels mitjans. T'has marcat ja una directriu per a començar a mantindre trobades o punts de trobada en diferents col·lectius de Vinaròs per a saber quines són les seues demandes? Sí, com he comentat abans, el primer pas que volem fer esta vegada, en comptes de començar a reunir-nos sense cap sentit, és estructurar-nos nosaltres. Una vegada tenim l'estructura feta, que crec, si no recordo malament, que el 22 de desembre és l'última reunió ja per tancar tot el comitè electoral que tenim nosaltres fet per a Vinaròs, i a partir d'aquí començarem a fer una estructura organitzada, començarem a visitar associacions, a tots els sectors implicats per a rebre tota la informació possible, per a confeccionar posteriorment un programa, un projecte. Molt bé. On creus que caldrà treballar més a Vinaròs? Quin creus que serà el sector en el que tindreu més treball per a... El més immediat, en cas que hi hagués un canvi de govern, crec que ens hem de centrar sobretot en les àrees de serveis i de governació. Però de governació i específicament en la policia local. El tema de la policia local és quasi se pot parlar d'indecència, tot el que està passant, la confrontació que hi ha entre els sindicats policials i l'equip de govern actual, centrat bàsicament en la regidora de governació. Hi ha un desencontre? Sí, és molt fort. Avui mateix hem tret un altre comunicat protestant, és continu. Cada mes tenim un comunicat protestant de les maneres de fer. Tot ve derivat de la manera que té de treballar aquesta regidora, que sense tenir cap formació policial intenta fer prevaldre les seues polítiques per sobre de les opinions dels professionals que estan implicats. A banda, quan parlo de serveis, també m'agradaria fer molt ressaltar tots els problemes que tenim ara mateix en l'enllumenat públic, que és una cosa molt estranya, perquè quan estava Jordi estava en una empresa, portava una empresa local, una empresa de Vinaròs, funcionava crec que bastant bé, però des que es va canviar, es va externalitzar tota una empresa fora del municipi, és una sèrie de problemes continus en Costa Nord, d'enllumenat, sí, falta llum. A la Costa Nord, per exemple, se queda fosques, no? T'estàs referint a això, sectors sencers que cauen. Cauen i no troben averia, o es diuen que no troben averia. Clar, i al estar fora del municipi, fins que no reben l'avís i l'empresa els ve vindre a reparar-ho, poden passar dies sencers. Passa massa temps. Després també ens hem de centrar en mantenir molt bé totes les infraestructures que va aportar Jordi en parcs infantils, parcs sèniors, que com la gent podrà veure el dia a dia s'estan deixant morir, és falta de manteniment. Ara sí que és cert que cara a les eleccions s'han posat les piles. Tota aquesta falta de manteniment ha estat respaldada o encoberta per una falta de liquiditat, falta de diners, sempre hem dit el mateix, però també és cert que han pagat 1.800 euros mensuals durant 4 anys a una persona per estar un assessor, l'assessor de serveis famós, per estar al pirulí
fent les seues gestions o jugant a president de futbol, com li voleu dir, sense portar res efectiu al municipi. O sigui que tu penses que s'haguera pogut fer més de lo que s'ha fet, no? Moltíssim més. Un manteniment més adequat en totes les infraestructures que hi ha a Vinaròs cau a simple vista. Lo de les... Quan venen eleccions a tots els puestos s'afanen molt. S'accelera i és una cosa... No sols a Vinaròs, a tots els puestos ens accelerem per a portar projectes i per a engegar. Guillem, on situaries el terme socialdemocràcia? On situaria el terme socialdemocràcia? El trobes proper a tu, este terme, socialdemocràcia? El trobes teu o...? Ara, avui per avui, el terme socialdemocràcia, si parlem de tots els serveis públics, educació que ha de prestar l'Estat, crec que en totes les retallades que està sofrint, sanitat, educació, la llei de la dependència, crec que podem parlar d'un concepte que està a la UBI, que hi ha que rescatar urgentment, i si parlem d'això, d'uns serveis que ha de prestar un Estat per a que ninguna persona es quedi atrás, que ninguna persona patisca fam, patisca de pobresa energètica, crec que sí que el considero meu, aquest terme. O sigui, caldria revisar-lo per una banda, si el concepte és com la descripció primera que has fet, i en segon lloc ja estaríem parlant de l'estat del benestar, que ahir sí que estaries més d'acord, no?, en el terme socialdemocràcia. Efectivament. Creus que el socialisme té que tornar als seus orígens, recuperar un poc de la seva essència, que potser en els últims anys, a l'intentar una mica guanyar vots un poc més de centre o conservadors, ha quedat desdibuixat? Creus que cal fer una altra vegada, revisar el dibuix del socialisme, de l'essència socialista, recuperar-la una mica? O hi ha de tot? Hi ha de tot i... Sí, hi ha de tot. Això és que al ser un partit tan ampli hi ha sensibilitats que poden anar diferents, molt pròximes a la dreta fins molt pròximes quasi a l'extrema esquerra. Sí, però estic parlant de govern, a l'hora de fer lleis i de governar. Jo trobo que el problema principal, si parlem de l'última etapa de Zapatero, crec que el problema bàsicament no va ser anar a buscar un graner de vots al centre, sinó els problemes que va patir o la davallada de vots que va patir el PSOE al 2011, crec que va ser la gestió que van tindre de la crisi. Tota la negació i totes les polítiques que van tindre que aplicar després de que es va vindre el cop. No vam saber aturar el cop i a partir d'ahir es van tindre que fer unes polítiques que podien ser considerades quasi de liberals o de la pura dreta. Exacte, que hagueren tingut a lo millor que fer un altre tipus de política més social, tot i el volum de la crisi, que a lo millor ells tampoc havien vist clarament l'envergadura del forat que havia, de lo que venia. És una cosa que sempre he parlat en gent del partit, que trobo que si el govern de Zapatero hagués explicat públicament perquè trobo que van ser pressions que venien des de fora per les polítiques que van aplicar van ser arrel de les pressions que van vindre d'Europa. Trobo que si ho hagués explicat i hagués avançat unes eleccions, trobo que la pèrdua de vots que va tindre el PSOE hagués estat menor. Trobo que hagués sigut un exercici de coherència. Ja. Quines creus que són les directrius del partit, parlant de pressions europees i de polítiques liberals, les que més us apropen a un partit conservador com el Partit Popular? Per l'àmbit que jo conec, tant a nivell municipal com a nivell de país valencià, trobo que comparar un Partit Popular que ha estat instaurat en la corrupció, en el malbaratament continu, crec que no és just. Comparar un PSPB en un Partit Popular, crec que les maneres de fer són molt diferents i crec que a partir de més de 2015 ho podem començar a demostrar. És que és indignant que la gent digui no, el PP i el PSOE és el mateix. A mi la veritat que... Això te cau molt mal, te cau molt mal. Fa mal perquè cada vegada que... Quan us posen al mateix sac, te fan mal. A mi em fa mal. Em sap greu, més que em sap greu. Que la gent pugui dir això. Perquè és que és continu i és raonable que la gent pugui arribar a pensar això. Perquè és continu, és que cada dia que segueix la televisió pel matí és una cosa de corrupció, que s'han robat aquí, que s'han robat allà.
arriba un moment que també els interessa, és un missatge que també els interessa tant a una part com a l'altra, barrejar els dos partits grans perquè tots supen d'ahir. Sí, el que també se té que mirar és que hi ha molta gent, molt de volumen de gent que ho està passant mal i que al final diuen és que ni les polítiques d'uns ni dels altres han servit per a donar un poc de llum, no?, a aquest trajecte, i per això hi ha gent que està també passant una situació tan apurada que al final ho posa tot al mateix sac. Sí, intenten trencar d'una manera un missatge més trencador. Les que més vos allunyen serien les mateixes que has dit ara, no? Sí, sobretot és la honradesa, la decència de la majoria dels polítics del Partit Socialista en comparació als del Partit Popular. Tu creus que són molt més decents? Però almenys ho semblen, almenys ho semblen, ho fan parèixer. Quines podríeu compartir en Podemos o en Esquerra Unida? En Podemos suposo que la manera o l'afany que tenen de trencar el tauler de joc ara mateix polític, crec que és una bona cosa. El missatge és la idea que tenen de fer una segona transició a l'estat espanyol, que li fa falta, crec que n'hi ha que trencar en alguna cosa, en lo del 78, totes les normes que es van instaurar al 78 crec que ja no toca, crec que hi ha que fer alguna cosa nou. I en Esquerra Unida sempre m'ha agradat molt el missatge que traslladen quan parlen del model d'estat. Crec que ho tenen claríssim i crec que... Més clar que Podemos, potser? Sí, també té més bagatge, més recorregut, però el model d'estat que transmeteixen, parlant clar, de la república, crec que és digne. O sigui que tens llaços, lligams de connexió tant en Podemos com en Esquerra Unida. Tindries, no?, a nivell de visió... Més que en Ciudadanos, UPyD i el Partit Popular, sí. Val. I les diferències en Podemos, quines serien, Guillem? Bàsicament trobo que deu ser, o vull pensar que és la facilitat que tenen a l'hora de transmetre el missatge sense portar cap errada a la motxilla, sense tindre cap bagatge. Ells van buits, tenen un missatge molt clar que avui en dia arriba molt bé a la gent, perquè és el que la gent vol escoltar, i nosaltres no ho podem fer perquè tenim una història detrás, tenim un passat i hem de ser conseqüents en això. Això també és una barrera, no? A vegades se pot transformar en un entrebanc, no?, a l'hora de tirar endavant un projecte, no? El fet de tindre una trajectòria detrás que a vegades te pot contradir, no?, la teua pròpia. Has de ser conscient d'on ve el teu partit, quines han estat les polítiques que han aplicat, i a partir d'aquí intentar trencar, no del tot, sinó... Tindre una continuïtat, però foc nou, diríem, no? En continuïtat, però foc nou. Com veus el PSPB de Ximo Puig? Com el veus? Com el veig? A Ximo personalment com el pròxim president, m'agradaria veure'l i espero veure'l, i el PSPB com un actor principal del canvi al País Valencià. Se podria arribar a fer un consens en altres partits, com per exemple Compromís o per tirar endavant un projecte comú? Creus que es podria donar el cas? Si tal com està el País Valencià, per interessos partidistes no s'arriba a un acord per fer fora el Partit Popular de les institucions, espera que la gent realment surti en garrots pel carrer i mos acassa tot. Si fan prevaldre els interessos del partit sobre els interessos de la gent, molt malament anem. Què és el que criticaries del teu partit en l'última etapa? L'última. Nivell estatal, nivell local... A nivell estatal. Possiblement el que he comentat antes, el fatídic maig del 2010. Tot és la congelació de les pensions retallades en sous dels funcionaris, tot aquell període és una etapa negra que crec que ara Pedro Sánchez, el secretari general nostre, està intentant superar. Crec que el missatge l'ha superat ja claríssimament i personalment m'il·lusiona cada vegada que el veig, encara que li dic que és una bé, que s'hi va salvar, que s'hi va... El veus bé a Pedro Sánchez? Jo a mi m'agrada. Sí, t'agrada? Sí, m'agrada. És frescura. I a nivell de territori, què li recriminaries? A nivell de territori... Al PSPB? Vinaròs? No, a nivell de territori de País Valencià, què li recriminaries? Coses que ens afecten a nosaltres directament és la falta de consideració que tenen a les comarques del nord, falta d'indústria, falta de treball, bàsicament. És tot, pareixem los germans petits. Som los eterns oblidats, som nosaltres. Tots s'ho enduen
sud i centre, i aquí al nord de Castelló mai s'ha fet res. Ens quedem mirant una mica, no? Sempre les migajas que diuen sempre són les que venen per nosaltres. Guillem, per què continues formant-ne part i ara eres candidat? Què és el que te va impulsar a dir sí, vull ser candidat? Per què continua il·lusionant el PSPB? Perquè penso que és molt, almenys em plena d'orgull cada vegada que sento a la seu de Vinaròs els politicans, els militants més grans, quan parlen de les batalletes de Ramon i de Luis Felipe, Juan Antonio, com començava, de quan se va aconseguir portar l'hospital de Vinaròs, l'hospital comarcal, de quan se va aconseguir portar les escoles públiques. Ara més recent, veure un partit com el de Jordi Romeu, que ha estat capaç de transformar tota la façana marítima del poble, renovar el mercat, fent infinitat d'infraestructures, i només amb la capacitat de treball, d'anar a trucar a les portes que feia falta, d'anar a molestar a qui fos, només per als nostres ciutadans. Crec que les coses positives que ha fet el PSPB superen i molt les coses negatives que hem pogut fer. I per últim, et veus, evidentment et veus com a candidat per al 2015, perquè si no, no hagués dit que sí, però quina esperança tens del resultat que pot obtindre el PSPB després de... Estem parlant ara, però tenim que tindre en compte que tenen que passar uns mesos encara de treball, de reunions, de trobades amb gent, de rodes de premsa. Quina previsió pots fer del... És un moment molt complicat el que estem vivint, estan apareixent moltíssims partits. És aventurar-me a fer un pronòstic que ni el més adivino podria encertar ara mateix. Esperem ser també tindre un paper fonamental en el canvi de govern de Vinaròs, i a partir d'aquí ens haurem, perquè dubto molt que ningú partit tregui una majoria absoluta, ens haurem de sentar entre tots, posar en comú les idees, fer un projecte amb cara i ulls per a la nostra ciutat entre tots, i a partir d'aquí ja començar a treballar. Doncs, molt bé, Guillem, ja hem acabat, hem finalitzat l'entrevista, molt agraïda d'haver acceptat la invitació, i fins la propera, que ens puguem trobar i continuar conversant de com està la situació política a Vinaròs des de la perspectiva del PSPB. Moltes gràcies a vosaltres, i ja saps que és un plaer sempre vindre a la càmera. Merci.